Pues és la primera iniciativa que tenim dins d'aquest conveni de promoció de salut i promoció d'esport. Tots vam estar d'acord que la primera iniciativa que teníem que posar en marxa és fer la carrera de Tarragona, la carrera de la salut, la carrera dels metges. Estem bombardejant per terra, mar i aire. Jo els recomano que vagin a la web de Targo Health Race i allí trobaran tota la informació per inscriure's.